us explico una mica la dinàmica del cicle de propostes i d'avui de propostes econòmiques. I més enllà deixo la paraula a en Pep i em sembla que després el Sergi Ginebrera, que seran els directors de la xerrada d'aquesta tarda. El Partit Nacionalista de Catalunya vam decidir, en comptes de fer mítings que creiem que forma part d'una altra època de fer política, nosaltres creiem o vam ficar sobre la taula la possibilitat de fer un cicle de propostes. Un cicle de propostes que vam començar el dimecres passat, el dimarts passat, disculpeu, que vam parlar de món rural, objectiu 2030, futbol i català, i era el Pep amb aquesta presentació, i no sé si hi havia algú més, però recordo que vaig veure en Pep, i aquí vam presentar, i faig 30 segons, el model de transformació del sector agroalimentari que nosaltres fiquem a sobre la taula com un document de treball, com una proposta. Crec que l'hem penjat a YouTube, al canal del PNC, per si teniu interès en veure-la, i a partir d'aquí avui ens ocupa i sobretot preocupa, ells ho explicaran millor que ningú, la situació econòmica del país, la situació fiscal i sobretot la manca de propostes o de voluntats decisòries per canviar el camí que Catalunya ha emprès i sobretot com afrontem el futur a partir d'ara i quina és la proposta del Partit Nacionalista. Jo em sembla que no sé si necessitaríem presentació tant en Pep com en Sergi, però per una qüestió formal i protocolària jo la faré. En Pep és empresari i economista i coordinador del grup d'Economia i Empresa del Partit Nacionalista de Catalunya, a part de que sabeu que és una veu més que autoritzada per parlar de gestió d'empresa, de realitat empresarial i de desenvolupament empresarial. I per tant, gràcies, Pep. I el Sergi Ginebrera... Tindríeu que ficar el micro en silenci, perquè així, si no us sap greu. I el Sergi és enginyer i MBA, és membre de la sectorial d'Economia i Empresa i a part és membre de la candidatura del Partit Nacionalista de Catalunya per la demarcació de Barcelona. El Pep farà una presentació de les línies generals tant de diagnosi de la realitat com perspectiva de futur. El Sergi Ginebrera ficarà negre sobre blanc les propostes que el Partit Nacionalista de Catalunya fica sobre de la taula. Recordar-vos que aquesta presentació s'està gravant amb l'objectiu de que la gent després, quan convingui, pugui veure la proposta i pugui sotmetre's a debat. El making of no estarà gravat, per tant tallarem fins a la presentació, per tant així que tothom tranquil. A partir d'aquí pretenem obrir un espai de torn obert de paraula, que és l'enriquidor d'aquest cicle de propostes, per tal que ens doneu el vostre punt de vista, inclús que ens feu arribar les vostres propostes i a partir d'aquí nosaltres ens hem marcat una hora i quart per no fer-nos pesats un divendres, tot i que no ens deixen sortir, sí que segurament les obligacions de cadascú ens sotmeten a no fer-la infinita i alhora concentrar-la i que sigui productiva per tothom. Jo no m'extenc més, gràcies a tothom. Pep, et passo la paraula. Perdó, estava silenciat. Moltes gràcies, Àlex, i moltes gràcies a totes i a tots els que ens acompanyeu avui i gràcies per l'interès d'estar aquí una tarda de divendres per escoltar les propostes del Partit Nacionalista de Catalunya. Bé, comencem per recordant, i és la primera cosa que vull recordar, que el PNC venim del País de Demà, d'un moviment que també es va conèixer com el Grup de Poblet i que va ser una iniciativa de la societat civil orientada a repensar el país i a visualitzar les fortaleses de Catalunya, aixecant la mirada i situant-la en un horitzó 2030. Va ser, com dic, un exercici de mirada llarga, superant el tacticisme i el curtplacisme dels cicles electorals
i el treball es va desplegar en 4 eixos, en l'eix econòmic, en l'eix social, en l'eix de valors i en l'eix de governança. Tot això es va plasmar en un document publicat al setembre del 2009 i posteriorment s'han anat publicant altres documents sobre diversos temes d'actualitat i de més, diríem, caire estructural, i aquests documents inspiren les 300 mesures amb les que el PNC va sortir, 300 mesures per reactivar Catalunya, i que avui comentarem les més importants per centrar la base de la nostra proposta econòmica. Bé, no es pot parlar d'economia sense contextualitzar la situació econòmica en la que estem immersos, i és per la seva excepcionalitat i per la seva gravetat. Estem vivint un moment excepcional, d'extrema gravetat sanitària, econòmica i social. L'actual situació generada per la pandèmia és segurament el repte més gran al que ens hem d'enfrontar com a generació, com a empresaris, com a professionals, com a treballadors i com a persones. I si bé semblava que encaràvem amb una mica més d'optimisme aquest darrer trimestre de l'any 2020, bé, sembla que els nous tancaments i la virulència de la tercera onada estan afectant ja sectors molt castigats per la pandèmia, i això està tenint i tindrà un impacte molt negatiu en termes de mortalitat d'empresa i de pèrdua de llocs de treball. A nivell general, podem dir que hi ha motius per l'esperança, bàsicament motivats per l'inici de les vacunacions, i tot i que aquestes vacunacions marxen de forma més lenta del que volíem o desitjàvem esperar. I no entrarem aquí en els motius, però sí que vull remarcar que un cop veiem que aquesta pandèmia tindrà un final, una mica més llarg del que pensàvem, és moment d'ajudar empreses i autònoms, especialment en els sectors més colpits per la crisi, i que han estat obligats a suspendre repetides vegades la seva activitat. Cal que fem un esment exhaustiu d'aquests sectors, turisme, bars, restaurants, comerç, cultura, etc. Per tant, el que hauríem d'intentar és minimitzar la mortalitat d'empreses i mantenir el teixit econòmic. La prioritat ara hauria de ser salvar empreses amb models de negoci viables. I tot això per salvar llocs de treball, sempre sense deixar de pensar i invertir en el futur. Després en parlarem d'aquest punt. Els països del nostre entorn han ajudat molt més a les empreses. Si parlem amb les dades que tenim de països, Espanya es xifra amb un 3,7 les ajudes que ha donat a les empreses, mentre que a Alemanya es parla d'unes ajudes de més del 9%, França gairebé un 7% o Itàlia un 6%. És a dir, aquí pràcticament no s'han arbitrat mecanismes d'ajudes directes, com s'han fet a altres països, i des d'un primer moment això és el que hem vingut defensant des del PNC. Cal ajuda més intensa i potser més directa amb aquests sectors que estan tan colpits per aquesta emergència econòmica i social. No som partidaris d'incrementar el deute públic, perquè el deute públic significa un càstig per a les generacions futures. Però en moments d'aquesta extrema excepcionalitat, fins i tot la Unió Europea, que és bastant rigorosa amb aquests temes, està recomanant als estats que fomentin la despesa pública per tal de mantenir l'economia, fins que tornem a una certa normalitat. Per tant, en aquests casos, en aquest cas tan extraordinari, com deia abans, penso que ens hauríem de permetre una certa relaxació amb la deute, perquè ara el que ens hem de concentrar és en mantenir viu el teixit productiu. Deixeu-me que centri una mica les dades de l'economia catalana amb aquest darrer any. Aviam si sóc capaç. Es veu la pantalla? Bé, espero que veieu. Sí que es veu. He posat 4 dades per reflectir la magnitud del que ens està passant. Avui mateix l'Idescat ha publicat l'estimació avançada de la caiguda del PIB català el 2020, que és de l'11,4%, 4 dècimes per sobre de l'estimació de la caiguda del PIB a Espanya. I si mirem sectors, a l'agricultura ha caigut el 2,4%, a la indústria el 9%, a la construcció el 15,5% i als serveis 11,6%. Per posar una magnitud de referència,
en el pitjor any de la crisi financera del 2008, el PIB va caure, no va arribar al 4%, és a dir, que la magnitud de la caiguda és històrica i s'està parlant d'una caiguda més gran després de la Guerra Civil. Hem situat l'atur al 13,9%, recordo que el 2019 es va situar al 10,45%, i s'han incrementat el número d'aturats en 132.100 persones, sense comptar els ERTOs, perquè les persones que estaven en ERTO a final de desembre de l'any passat eren 172.235. Pep, disculpa un segon. Sisplau, silencieu els micros. Bé, gràcies. Com deia, les persones que estaven en ERTO a final de desembre del 2020 eren 172.735 i aquestes persones corren el risc de, si no prenem mesures, sisplau, se sent... Podeu tancar els micros, sisplau? Crec, Àlex, si fiques a tothom a mute. D'acord, Pep, ara ja pots fer-te... Pep, no s'escolta. Torna a obrir el micro, que he silenciat a tothom. Vale. Som-hi. Vale. Bé, doncs deia que les persones amb ERTO a finals de desembre del 2020 són 172.735, que no estan a les llistes dels aturats, amb la qual cosa hi ha el risc que aquestes persones acabin engreixant aquesta llista. Les llars amb tots els membres a l'atur són 152.400 a finals de l'any passat i una dada dramàtica és que l'atur juvenil s'ha situat al 38,1%. Bé, no em vull estendre amb aquestes dades, però imagino que tots veiem la gravetat de la situació. I penso que s'està parlant molt poc a nivell de la campanya electoral que estan fent molts partits d'aquesta situació, que és una de les coses que ens ha de preocupar per l'impacte que pot tenir a nivell, diríem, de present, però sobretot també a nivell de futur. Bé, doncs la urgència econòmica en aquest entorn passa ara per salvar pimes i autònoms, com dèiem abans. S'han prorrogat els ERTOs fins a finals del maig. Recordar que a Alemanya des de l'any passat s'havien prorrogat fins a finals del 2021. Possiblement faran faltes més pròrrogues. S'ha arbitrat una extensió de les carències i dels terminis d'amortització dels ICOs, però jo crec que calen més mesures, com per exemple moratòries o excepció d'impostos, ajudes directes als sectors més castigats, si cal amb participacions en el capital, com s'estan instrumentant a d'altres països, com per exemple a França. Cal intensificar i accelerar també les ajudes, perquè, sobretot, com dèiem abans, a les empreses que tenen models de negoci viables, perquè la liquiditat per una empresa és com l'oxigen. Sense liquiditat, les empreses es moren, com nosaltres sense oxigen no podem respirar. Per tant, en alguns casos veiem justificat que aquestes ajudes siguin directes i no retornables, donades l'excepcionalitat. Per tant, els diners que gastem ara salvant empreses i llocs de treball ens els estalviarem després en forma de subsidis i despeses socials en una situació molt més complicada. Faig un esment ràpid i les empreses que estan patint més són les de dimensió més petita. Hi havia l'altre dia una estadística, no tinc xifres de Catalunya, però a Espanya deien que fins al mes d'octubre el 21% de les empreses de menys de 5 treballadors havien tancat. Bé, també cal fer un esment al col·lectiu d'autònoms per la importància que té a Catalunya. A Catalunya tenim gairebé 550.000 autònoms. 8 de cada 10 d'aquests autònoms no tenen assalariats, 86% d'aquests autònoms cotitzen en base mínima i el 78% estan en el sector serveis. Per tant, com us podeu imaginar, aquest és un moment en què el col·lectiu es troba en una situació d'extrema fragilitat i cal activar també mesures per ajudar-los. Bé, una darrera reflexió en aquest moment, en aquest tema d'actualitat, que és, encara que hi hagi una emergència econòmica per salvar el present, no podem oblidar les reformes estructurals necessàries per assegurar el futur. Tenim molt temps
Tenim molts temes pendents, dels quals fa molts anys que en parlem, però que encara estan per resoldre. Indústria, reindustrialització, infraestructures, I+D, sistema educatiu. Ara els hi hem d'afegir l'emergència climàtica, la transformació digital. En aquest país hem fet molts plans, hem signat grans acords, però molts d'ells no s'han dut a terme. En endavant cal exigir que els plans es compleixin. I en aquests aspectes que tenen a veure amb la competitivitat i la innovació futura han de jugar un paper important els fons de reconstrucció que han de venir d'Europa. Penso que hem d'assegurar que arribin a Catalunya i que arribin efectivament a les pimes, a més de les grans empreses. Fins aquí el punt que volia fer de la situació econòmica actual. M'agradaria ara comentar les bases de la proposta d'economia i empresa del PNC. Des del PNC ens agrada parlar de generar progrés econòmic per assegurar el progrés social. El PNC és el partit dels que volem crear riquesa i a la vegada pensem com de redistribuir-la equitativament. Dels que reivindiquem i reconeixem la professionalitat, l'experiència, el mèrit i l'esforç individual i els valors. Dels que volem que ningú es quedi enrere, garantint la igualtat d'oportunitats, si més no de sortida. I som els que realment, de veritat, ocupem la centralitat política, tot i que altres formacions ho diguin. Volem una Catalunya emprenedora i avançada, un país innovador basat en el coneixement, en la creativitat i el talent. La innovació és un aspecte tan important per a nosaltres que proposem la creació d'una Conselleria d'Innovació, Tecnologia i Competitivitat, que estaria liderada per Laura Rodríguez. Quan parlem de propostes econòmiques, cal situar-les en l'entorn en els que estem immersos. No es pot parlar de propostes econòmiques en el buit. I l'entorn en els que estem immersos és un entorn VUCA, ho sabeu, volàtil, incert, complex. Un entorn tecnològic i globalitzat, on la competitivitat ve condicionada pel coneixement, pel talent, per la innovació i per la tecnologia. Recordeu la nostra proposta, Conselleria d'Innovació, Tecnologia i Competitivitat. Catalunya ha de ser una societat amb benestar, una societat que valori l'actitud emprenedora, un país que recolzi les seves empreses, per tal que generin riquesa, per tal que formin, atraguin i consolidin talent i coneixement, que esdevinguin globals, que generin llocs de treball de qualitat, que creïn tecnologies i innovació i que siguin capaces d'escalar-la. El nostre model de creixement s'ha de basar en el respecte als recursos naturals, al territori i a les persones, i ha de garantir la competitivitat. En aquest sentit, la formació i captació i retenció de talent serà un eix clau, com dèiem abans. Per això ens cal una revolució en el sistema educatiu, un sistema educatiu que prepari els nostres joves per la nova realitat, que ja és actual, no és futura, que garanteixi l'ocupabilitat, que coordini les ofertes amb les demandes formatives, que faci especial èmfasi en el talent femení, que consolidi aquest cop de veritat el sistema de formació dual, amb una visió de formació contínua al llarg de la vida que permeti l'adaptació de les persones als nous requeriments formatius que seran canviants i accelerats. En resum, proposem un model econòmic de futur que es basi en l'enfortiment, recolzament tecnològic i creixement de les pimes, amb la transformació tecnològica imprescindible, amb l'autonomia tecnològica que ens permeti controlar els nous capitals, que ara són les dades i la tecnologia, que esdevingui un pol de formació, atracció i retenció de talent. Un model econòmic que fomenti un ecosistema innovador i punter, que defensi el model de col·laboració públic-privada, que incentivi l'actitud emprenedora i l'emprenedoria basada en el coneixement, que aposti per unes infraestructures dimensionades a les necessitats reals del país, que impulsi l'economia verda i la bioeconomia i que es basi en un model energètic econòmicament competitiu i medioambientalment sostenible. Bé, per anar acabant, deixeu-me ara fer alguns comentaris sobre alguns temes que considerem especialment rellevants. Cal assegurar el present, com dèiem abans, sense hipotecar el futur. Hem d'invertir per construir futur i no només per resoldre present. Ara estem en un moment, com dèiem abans, d'emergència econòmica i pensem que hem de seguir pensant en el mig termini. El futur ens el juguem sempre amb aquelles coses que són importants però no semblen tan urgents. Per tant, sempre mirada aixecada i repensant una i altra vegada el model i els components estratègics.
Un altre tema que se'n parla molt, el tema de la transformació en la indústria, de la reindustrialització. Catalunya ha d'obrir el debat sobre quin ha de ser el pal de paller de l'economia productiva del país. Sabem que som una economia molt terciaritzada, el pes dels serveis sobre el PIB és superior al 70%, el pes del turisme se xifra per sobre del 12, 13, 14%. És difícil construir un futur basant-nos només en els serveis. Per tant, hem de construir un model d'economia productiva més robust als cicles econòmics, basat en un model industrial competitiu. Un model industrial és més resilient, ho estem veient en el nostre entorn. Els països que tenen una participació de la indústria superior a la seva economia estan aguantant molt millor en termes de PIB i en termes de menys pèrdues de llocs de treball. Catalunya hauria d'assolir una indústria que representés almenys el 25% del PIB. Cal recordar que el 2000 la indústria representava entorn del 27%, el 2019 el 19%, i que l'ocupació el 2000 de la indústria ocupava el 28,8% de la població activa i, en canvi, el 2019 només el 18%. I quan parlem de reindustrialització, de què parlem? Doncs parlem d'indústria 4.0, parlem de coneixement, parlem de connectivitat, de digitalització, de tecnologia, d'indústries estratègiques. Parlem també de reequilibri territorial. Per tant, de tot això parlem quan parlem d'una indústria competitiva i puntera. Una darrera reflexió en aquest punt, i és sobre la productivitat. En aquest àmbit, la productivitat s'ha de basar en extraure capacitat productiva a la tecnologia. I hem de deixar ja abandonar el model definitivament en el que la productivitat es basava en guanyar productivitat baixant salaris. Això no té cap mena de futur. D'altra banda, és fonamental assegurar que l'avenç tècnic i científic arribi a les empreses. Moltes pimes, degut a la seva dimensió, difícilment poden invertir en innovació o poden invertir el que caldria. Cal que la recerca pública repercuteixi en les empreses i proposem arribar a un nivell d'inversió sobre el PIB del 3% al 2025. Això hauria de ser un objectiu que ens hauríem de marcar com a país i continuar apretant perquè es complís l'objectiu d'arribar al 5% com algunes economies que tenen molt d'èxit. Recordar que, per exemple, que Alemanya dedica el 3,1% del seu PIB a I+D, Israel el 4,9% o Corea del Sud el 4,5%. Per què no hem de ser nosaltres una economia que aposti pel coneixement, per la innovació i per la I+D? Molt bé, dos ratlles sobre el model turístic. Des del PNC estem demanant un pla decidit per salvar el sector. Ara és moment de salvar el sector, però alhora cal anar fent una reflexió sobre el model turístic de futur. Catalunya té molts actius per tenir un model turístic sostenible, competitiu i de qualitat, i s'ha de capitalitzar sobre aquests actius. Pel que fa al model comercial, que també està patint molt el comerç, Catalunya sempre ha apostat per un model mixt entre el model de proximitat i la gran superfície. Ara hi ha un altre jugador aquí, que és el comerç online. El comerç és un factor de dinamització i de socialització, és un element de vertebració de pobles i ciutats i calen ajudes pel comerç. Cal ajudar a digitalitzar el petit comerç, acompanyar-lo perquè faci la transició digital i tecnològica necessària i per tal que pugui competir en aquest nou entorn online. He fet algun esment en el tema de la dimensió de les pimes. El 89% de les pimes tenen més de 10 treballadors. Només el 2% tenen de 50 a 199 i un 0,5% tenen més de 200. Per tant, cal implementar polítiques orientades a fer créixer la dimensió de la pime catalana. És clau per la competitivitat de la nostra economia i quan s'incrementa la mesura, òbviament, s'incrementa la capacitat d'innovar, d'atraure talent, d'internacionalitzar. Les infraestructures. Cal repensar el model de mobilitat, ports, aeroports, trens, carreteres. Cal reequilibrar el territori i cercar la sostenibilitat. Aquí tenim moltes assignatures pendents, per citar-ne algunes. Corredor Mediterrani, millora de rodalies, gestió d'aeroports. En el tema de les infraestructures també cal parlar d'infraestructures tecnològiques i de connectivitat digital. L'altre dia parlàvem fibra als polígons, cobertura de mòbil a tot el territori, desplegament de les xarxes 5G, per posar alguns exemples. Sistema fiscal, molt important.
hem de tenir un sistema fiscal que incentivi l'activitat econòmica i que faci de Catalunya un país atractiu i competitiu per crear i mantenir empreses i atraure inversions. Un sistema fiscal que elimini traves burocràtiques, que faciliti el creixement de les pimes, que fomenti la creació d'empreses, que faci atractiva la inversió al nostre país i que prengui mesures decidides per la reducció i l'eliminació del frau fiscal. Però no es pot parlar d'un sistema fiscal sense deslligant-ho del tema del finançament, que és clarament insuficient i discriminador en Catalunya. En aquest punt, reivindiquem obertament i des de fa temps el concert econòmic, que és una prioritat per nosaltres. Sembla que aquesta proposta ha tingut molt de ressò perquè darrerament estem veient que altres formacions polítiques que havien oblidat completament aquest tema i que l'estan recuperant. Cal un bon finançament per poder impulsar polítiques efectives i dotar-les de recursos. Emprenedoria. Catalunya ha de ser un país emprenedor i creatiu. Necessitem una llei d'emprenedoria nova i adequada de forma urgent. Una política efectiva de foment de l'emprenedoria requereix una llei adequada a l'entorn competitiu i que tingui en compte els canvis econòmics i tecnològics i les noves característiques de la competència global. Una llei que aposti per la simplificació administrativa i que creï el marc legal necessari perquè les startups trobin l'ecosistema adequat al nostre país. Vaig acabant. Economia verda i bioeconomia. Tenim un grup de treball dins l'executiva específic per a aquests temes. Volem posar a l'agenda política la sostenibilitat, les energies netes i renovables, l'economia circular, el consum responsable, entre d'altres. També hauríem de fer un esment a un altre tema d'actualitat, la transformació digital, una necessitat urgent i absoluta per a les nostres empreses i també per a les nostres administracions. Com dèiem abans, tant pel que fa a l'economia verda com a la transformació digital, hem d'intentar que els fons de reconstrucció que venen d'Europa s'apliquin en aquests objectius per cercar innovació i que arribin efectivament a les pimes, a més de les grans empreses. També proposem una lluita decidida contra l'economia submergida, perquè detrau recursos al sistema i representa una competència deslleial per a les persones i per a les empreses que fan les coses ben fetes. També està a la nostra agenda el reequilibri territorial i la viabilitat econòmica de les zones rurals. Com deia l'Àlex, l'Enric Gràcia i l'Albert Ferrer l'altre dia ens van parlar d'aquests temes. I vull acabar fent un esment als ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que òbviament sempre estan i estaran presents en totes les nostres polítiques. Conceptes com sostenibilitat, emergència climàtica, erradicació de la pobresa, igualtat de gènere, educació de qualitat, model energètic i respecte amb el medi ambient han de ser inspiradores de les nostres polítiques. Bé, m'havia fixat com a objectiu 20 minuts, m'estic cronometrant i crec que he estat 22, però era molt difícil resumir tota la base de la nostra proposta econòmica, però ho deixo aquí i cedeixo la paraula al Sergi Ginabrera, que parlarà de les mesures concretes que proposem en alguns àmbits. Gràcies. Gràcies, Pep, per la introducció. Gràcies, Àlex, també per la introducció i benvinguts a tots els assistents. Passaré a presentar, espero que se'm senti bé, passaré a presentar les propostes programàtiques del PNC. Espero que veieu el meu... El veiem, Sergi. El veieu, Sí. Moltes gràcies. El nostre programa parla clarament del que és el finançament, del nou finançament, i apostem decididament pel concert econòmic. Com saben vostès, el concert econòmic està caracteritzat per elements de bilateralitat en la relació amb l'Estat i, per tant, cal seguir treballant amb la transferència de competències pendents. Tenim un estatut encara vigent, tot i que molts no se'n recordin, i l'article 201 parla d'aquests elements de bilateralitat. Evidentment, l'Estatut no ha estat actualitzat amb el tema d'inversions i finançament. La nostra anàlisi
parlava que des de l'any 2014 no s'han fet aquestes actualitzacions, per tant caldrà començar a treballar fort en aquest sentit. És per això que només des d'un millor finançament es poden fer totes les mesures de suport i ara més amb la pandèmia d'aquest deteriorament progressiu que hi ha hagut amb molts sectors econòmics, pràcticament la totalitat dels sectors econòmics que han estat afectats per la pandèmia. No volem aplicar una política d'impostos sense comprometre els ingressos. És per això que apostem pel concert econòmic. Seguint parlant de l'Estatut, i l'Agència Tributària de Catalunya és un dels conceptes inclosos en aquest estatut. Sergi, disculpa un segon. Hi ha algú que diu que no se sent gaire bé. No se'n sent bé? No sé si és el to o l'ambient. Ho escolteu tots bé? Sí. Continua. D'acord, disculpeu. Si em permets, és quan t'apartes una mica del micro, jo crec. Sí, d'acord. El que faré serà posar-me el micro aquí. Gràcies. Si ens sentiran dos. Gràcies, Toni. No cal que repeteixi la primera slide. Segueixo amb l'Agència Tributària de Catalunya. Reclamem les competències fiscals pendents en matèria fiscal que estan incloses en l'actual estatut i creiem que cal configurar l'Agència Tributària com l'única administració tributària. Cal aprofitar les capacitats de gestió en matèria i, com sabem, també les diputacions tenen la seva gestió. Per tant, hem d'aprofitar aquestes capacitats de gestió del conjunt d'administracions del país. Seguint amb aquesta i sobre la base que tinguem un model de finançament més just, presentem el que és la nostra proposta de reducció d'impostos. Des del PNC, i s'ha dit clarament, la nostra cap de llista ho ha dit repetidament, apostem decididament per la supressió de l'impost de patrimoni. L'impost de patrimoni no existeix. De fet, a la majoria de països del nostre entorn és una penalització que es fa després d'haver pagat tots els impostos corresponents. Per tant, és un impost injust. Com aplicaríem aquesta situació? Seria una reducció gradual, amb aquest increment mínim, incrementant el mínim a partir del qual és obligat fer la declaració fins a una progressiva total supressió. El segon impost que volem suprimir és l'impost de successions i donacions. Cal que recordem que l'any passat, enmig de la pandèmia, el govern de la Generalitat i partits que van donar suport van aprovar l'increment d'aquest impost. Nosaltres volem deixar sense efecte, primer de tot, l'increment acordat l'any passat i, seguidament, aplicaríem aquesta reducció progressiva dels tipus impositius fins a arribar a la seva supressió. Seguint amb la part de reducció d'impostos, pel que fa a l'impost de transmissions patrimonials, apostem aquí, aquests són aquests dos exemples, en el qual volem guanyar en competitivitat, apostem per una reducció d'almenys 2 punts com a mesura per reduir els costos que generen algunes transaccions econòmiques i actes jurídics documentals. I pel que fa a l'IRPF, i parlant també de ser més competitius, els trams autonòmics també proposem una reducció de 2 punts per guanyar així competitivitat amb altres comunitats autònomes, però també per la captació de talent. Si volem ser la seu de grans corporacions i volem ser atractius per la inversió estrangera, hem d'aprofitar i posar uns nivells d'IRPF que siguin adequats. Aquí entrem en un tema que per nosaltres és cabdal i està en el nostre programa, que és el suport als pimes, micropimes i autònoms. Durant la pandèmia hem vist casos de molts negocis que han vist aturar la seva activitat, molts autònoms que han vist la situació crítica. La fiscalitat municipal ha de ser més justa, ha de ser proporcionada i ajustada a la capacitat contributiva de cada empresa. El que nosaltres repetim és que no volem castigar l'activitat econòmica i, per tant, qualsevol increment injust de la càrrega fiscal dels contribuents tindrà la nostra ferma oposició.
Aquí podem entrar en el que és l'impost d'activitats econòmiques, cànons municipals. Com a segon punt, volem impulsar també, i aquí és un tema que també ha afectat en aquest temps de la pandèmia, a moltes pimes i empreses en les quals han estat afectades per la morositat. Evidentment, volem reduir aquesta morositat de pagament en les factures, que afecta no només a pimes, sinó a les empreses, però també no oblidem que cal reduir també els terminis de pagament de les factures pendents tant de les administracions públiques com també d'altres empreses. Més mesures de suport a les pimes i ara aplicat amb l'emergència del Covid, proposem mesures d'emergència. No hem arribat encara a una situació post-Covid, estem enmig encara de la pandèmia, no sabem quants mesos, hi ha molta incertesa. És cert que ha arribat la vacunació i que es preveu que per una part important de la població estigui vacunada, l'activitat econòmica es podia realitzar. Però, mentrestant, el que proposem és que una condonació de la tributació a totes les pimes i autònoms que han estat afectats per l'aturar l'activitat durant l'estat d'alarma. També ajornar l'anticipament del pagament fraccionat de l'impost de societats. Creiem que aquesta seria una mesura també de suport per evitar més problemes. I sobre els pagaments de l'IVA, aquest ajornament dels pagaments de l'IVA aniria acompanyat també de promoure l'ajornament dels pagaments de l'impost de societats a quotes d'autònoms mentre durin els efectes econòmics de la pandèmia. Mesures addicionals per a les empreses. Impulsarem també una reforma de l'impost de societats, especialment per a la gran empresa, amb una facturació superior a 60 milions d'euros l'any, més control de la despesa deduïble, per tant, fer més ajustada la realitat de tributació de les grans empreses. Cal també, referent als ERTOs, que ha sigut un tema molt delicat, als ERTOs cal agilitzar els tràmits administratius, especialment per la creació d'empreses, però els laborals relacionats amb la contractació i expedients d'ERTO. Un tema que el Pep, el meu company, ha introduït al principi d'aquesta intervenció, el frau fiscal és per nosaltres un tema cabdal. Per tant, pel que fa al PNC, nosaltres considerem que cal ser impecables amb el frau fiscal, cal desenvolupar al màxim les competències de l'agència tributària. Creiem que reduint dràsticament la magnitud de l'economia submergida, això ha de comportar clarament un increment substancial dels recursos públics de les administracions. I per últim, creiem que cal eliminar tots els elements de competència deslleial a les empreses i autònoms i ciutadans que compleixen amb les seves obligacions. Seguim amb altres mesures fiscals, amb la fiscalitat mediambiental, completant la introducció que s'ha fet anteriorment, cal l'assoliment dels objectius 2030 del marc del Green Deal de la Unió Europea, cal acompanyar les empreses i els particulars en el seu assoliment. És important també pensar en els impostos verds, per exemple, amb els vehicles elèctrics. El que cal impulsar és una reducció al mínim possible de l'IVA i això fomentaria també totes les mesures de reducció en les emissions de diòxid de carboni. Les noves figures impositives que gravin les activitats generadores de contaminació són un dels objectius també d'aquest Green Deal. Per tant, això podria incentivar la implantació de mitjans, mesures i processos que contribueixin a la millora del medi. Ja anant acabant, i un dels temes que aquesta setmana se n'ha parlat bastant, la Generalitat ha presentat per part de la Conselleria de Polítiques Digitals la proposta de projectes de fons europeus. Per nosaltres, creiem que aquests fons europeus han d'estar preparats a tenir en compte les següents premisses. Aquests fons europeus han de servir clarament per rellançar el teixit industrial català. Cal també reduir el dèficit
endèmic d'infraestructures de Catalunya. Per tant, això és una gran oportunitat. Canviant el model energètic del país i aliant-se amb els elements de desenvolupament sostenible de l'ONU i del Pacte Verd Europeu han de ser part d'aquests projectes. Cal consolidar decididament la transformació digital del teixit econòmic i també de l'administració catalana. Per tant, i molt més important, aquest darrer punt, nosaltres apostem decididament per la col·laboració público-privada i aquest ha de ser un model d'èxit pel desenvolupament econòmic. Nosaltres què proposem pels fons europeus? Evidentment, tots els programes que s'han presentat cal omplir-los de contingut i fer que aquests programes puguin ser acceptats, primer, decididament, per l'estat espanyol, que és que a través d'un decret ha centralitzat. No entrem aquí si aquesta gestió ha estat ben feta o no. En tot cas, el que cal fer que aquests projectes presentats tinguin èxit. Per nosaltres hi ha 3 pilars importants. Ha d'haver una política fiscal, això inclouria els impostos verds, però important, ha d'haver una política industrial per part del govern de la Generalitat. Pensem en la manufactura estratègica, la indústria 4.0, temes de connectivitat, no només parlem de portar les fibres òptiques a tot el territori o la distribució del 5G, però també infraestructures, logística i, no menys important, la inversió en recerca, desenvolupament i innovació. Cal que invertim en recerca. Invertir avui en recerca és invertir en el futur. I la recerca ha d'invertir tant l'administració pública com també el sector privat. I l'últim pilar important en política de formació, sabem que la digitalització podria suposar la destrucció de molts llocs de treball. Per tant, una política de formació continuada i ocupacional amb capacitacions en digitalització i en economia verda han de ser prioritaris. Per tant, aquests fons europeus són el futur. I em sembla que aquesta és la darrera slide. Moltes gràcies per la vostra atenció. Confieu en el PNC a través de Som els Temps. Àlex, aquesta ha sigut la darrera slide. Gràcies, Pep. Gràcies, Sergi. Us felicito per la feina de la sectorial. Sé que vosaltres sou avui els ponents de la presentació del treball, però sé que hi ha moltíssima gent al darrere de tot això i a la qual agraeixo. 2 coses. La primera, han demanat la paraula el Toni Garrell. Amb nosaltres tenim l'Àurea Rodríguez, que si vol després ens pot fer 5 cèntims. Jo crec que ho voldrà fer. I si, Àurea, si vols tu i després en Toni, ho dic perquè obrim el debat, les preguntes no fa falta ficar-les al xat, per tant, obriu el micro en tan bon punt hagi acabat la intervenció cadascú de nosaltres i fem feedback, debat propositiu. Bona tarda a tots. Havent-hi l'Àurea Rodríguez, la cap de llista de Tarragona, jo m'espero que intervingui ella i, a més, expressant l'agraïment perquè tingui temps d'estar aquí. Per tant, si us sembla bé, jo intervinc després i primer l'Àurea. No, jo només agrair-vos a tots que estigueu aquí. He sentit part de l'exposició. La veritat és que tota aquesta ponència s'ha fet amb molta cura i amb molta participació de molta gent, entre d'altres gent que veig aquí i que tinc el gust de conèixer i tinc el gust de compartir aquest viatge del PNC amb ells. Jo, a la meva vida professional, soc directora d'innovació empresarial i molts dels temes que heu tractat aquí els visc en primera persona. Vull dir que heu tractat temes sobre innovació, tecnologia, centres tecnològics, la competitivitat empresarial, la indústria 4.0, la digitalització, les infraestructures tecnològiques. I tots aquests temes els visc en primera persona i penso que ho podem fer millor. I aquest és una mica el projecte del PNC, fer les coses ben fetes i millor perquè aquest país sigui competitiu.
Heu parlat dels fons europeus. Jo, a part de ser responsable d'innovació dintre del partit, soc la cap de llista de la demarcació de Tarragona i he aprofitat aquesta setmana per enviar-li una carta al ministre, al ministre Iceta, amb una llista de temes que considerem cabdals pel desenvolupament de la província de Tarragona i sobretot per la nostra reconstrucció. Us haig de dir que ja m'ha contestat i que sense ser amb aquests dies de propaganda electoral i de campanya ens veurem quan això s'acabi. És a dir, que el nostre missatge, que és constructiu i que és a fi de bé i que és intentant aixecar el país, que no té un altre objectiu, d'alguna manera s'està fent ressò, perquè nosaltres hem anat amb una llista molt concreta de propostes i aquestes propostes van lligades a el que ha explicat el Pep, que són projectes concrets que per la viabilitat de l'economia de la demarcació de Tarragona són cabdals, però que podíem extendre perfectament a tota Catalunya. Un d'ells que ha dit el Pep és la connectivitat. La connectivitat, això ens permet inclús connectar les zones rurals i tothom, i ens permet diversificar l'economia per tot el territori. Això és cabdal, no només per això, sinó per la indústria de l'hospitalitat. Nosaltres hem fet una proposta de que el turisme ha de ser amb valor afegit i ha de tenir una sèrie de premisses, i ja parlem de la indústria de l'hospitalitat, ja no parlem del turisme, parlem d'anar més enllà. Perquè una persona que ha passat 3 mesos a la demarcació de Tarragona considerem turisme, segona residència o com se diu això avui en dia. Doncs hem d'anar una mica més enllà. Tenir una universitat de Google aquí, que vinguin aquí a fer estades tot el personal de Google del món, és turisme, és indústria de l'hospitalitat. Aquest és el segon tema que li demanem al senyor Iceta, entre altres coses, amb una llista de 10 premisses, entre d'altres, com ha dit el Pep, sol·licitem també la cogovernança d'algunes infraestructures que tenim al territori que són de titularitat estatal, com les nuclears, com els ports i com l'aeroport. Això també és important pel nostre futur aquí a la demarcació, perquè el projecte de les nuclears portem anys i panys sentint que això s'ha de tancar, que hem de tenir energies renovables, i ja estem amb això, però fins que no les tinguem, aquest model de producció d'energia ha de continuar, perquè si no l'estem comprant a França. I així successivament fins a 10 punts que considerem que són els que hem de tractar amb ell. I tots estan molt relacionats amb el que han explicat de manera general el Sergi i el Pep. Per part meva, només dir-vos que estem a la vostra disposició, que per mi és un honor compartir amb la gent que hi ha al PNC aquest viatge que està sent, si més no, enriquidor a títol personal, perquè la veritat és que tant pel nivell de les persones com pel valor que tenen, jo personalment estic aprenent moltíssim. Qualsevol cosa estem a la vostra disposició, jo aquí a Tarragona, que és la meva demarcació on visc, i pel tema dels temes d'innovació també us convido, si us enganxeu, que el diumenge farem un debat sobre innovació amb el Toni Garrell i amb el Javier Ferràs, que ens ha dit que sí, que moderarà, i espero que vingui gent de Foment i d'altres entitats que d'alguna manera estan interessades en què hem de dir. Gràcies, Àurea. Gràcies pel treball i que estiguis aquí avui, sent la número 1 de Tarragona. Ja el demanades les paraules en Toni Garrell, el Sergi Pol, i després ja formularé una pregunta que faré quan aquestes dues persones hagin formulat el seu posicionament. Moltes gràcies, Àlex. Segurament el que diré no sorprèn massa, perquè els que, a part de parlar, escrivim, doncs al final és allò que un no solament és esclau de les seves paraules, sinó és hiperesclau de les escrites. Però sí que, amb independència del que alguns sabeu que jo crec, a mi el que m'agradaria és 3 preguntes adreçar-les al Sergi, bàsicament, i per extensió amb el Pep, i en aquest sentit, si d'alguna forma també està en estudi o amb ara és l'arbre vetat, no s'ha acabat d'explicar.
I una última que, si em permeteu, també li vull adreçar a l'Àurea. A veure, les tres primeres. Jo crec que és indiscutible que el rol de l'administració enversus a un model productiu de valor i un model productiu robust als cicles periòdics de l'economia ha estat no dolent, sinó pèssim. I això, el millor és assumir-ho, perquè si no assumim que el rol de l'administració ha estat pèssim, doncs difícilment les coses les canviarem. Només deixeu-me que us doni una dada. El pressupost dedicat a Indústria 4.0 amb els darrers pressupostos de la Generalitat presentats per l'exconsellera Àngels Chacón eren 2 milions d'euros. Indústria 4.0. Si algú es creu que es pot fer la transformació cap a la Indústria 4.0 amb 2 milions d'euros, doncs es deu pensar que estem als anys 40, no? En la proporció dels 2 milions d'euros. Evidentment, això no és responsable, no és la consellera Chacón, és el govern, a qui ella pertanyia, i el tema de les prioritats que se li donaven. Jo la pregunta que faig és fins quan hauria d'involucrar-se? Perdoneu, i per ser just, i el pressupost total dedicat a indústria, però que també hi havia l'estació d'esquí d'avui, si no recordo malament, el total eren 40 milions, incloent a més un sector que genera molta ocupació, de futur dubtós, com és l'automòbil. Per tant, la pregunta primera era com es concretaria aquest recolzament seriós des del PNC, en cas de ser determinant, en favor de la indústria. La segona pregunta, el que també hem d'assumir que els governs dels últims 10 anys no ha desplegat en cap cas la seva capacitat tractora de compra per ajudar a les empreses i al creixement de les empreses catalanes. I en especial ha estat desastrós per recolzar les pimes. A mi m'agradaria també, si s'ha debatut, Sergi i Pep, quin és el posicionament en quant a desplegar la capacitat tractora de l'administració per afavorir les empreses catalanes, especialment les industrials, però molt especialment a les pimes. I el tercer, ja sé que és un tema més paliagut, però alguns com que no ens cansarem de dir-ho, i ho dèiem ja fa 7-8 anys i ho seguirem dient, quin ha de ser el rol de l'administració de cara als sectors estratègics i fins quan no s'hauria de vertebrar una indústria pública, que vol dir fortes inversions en sectors estratègics claus i, lògicament, en retorns a llarg termini. Recordeu-vos, en aquest sentit, com els francesos protegeixen a la seva indústria, a pesar de que van perdre un cert aquest interès i per això ara fa 5 anys van crear el Ministeri de la Reindustrialització. Jo crec que hauríem de tindre l'Institut Català d'Indústria, que precisament el que fes és crear nova indústria potent, forta, amb visió global. Però voldria saber de les 3 preguntes el vostre posicionament. I una quarta adreçada a l'Àurea, perquè jo crec que es diuen moltes mentides. Les nostres empreses, les pimes, estan preparades per afrontar la transformació digital i la innovació? Jo em responc, no ho estan. No ho estan. Però ho pregunto, Àurea, perquè la pregunta següent és dir, com que ineludible el futur passa per la innovació i passa per la transformació digital, doncs ja que, com ha dit al principi el Pep, referint-se a una conselleria que a més és desencapçalada per tu, doncs m'agradaria saber exactament la teva opinió sobre la preparació de les empreses, en especial les pimes, perquè són la immensa majoria del nostre país, i també què s'hauria de fer per realment ajudar-los de veritat amb la transformació digital i amb el tema de la innovació. Gràcies. Tanco el micro. Pep, Sergi, i després... Si vols, Toni, et responc. El tema de la indústria, ja hem donat aquí bastantes pinzellades de com veiem nosaltres per on hauria d'anar aquí. Permetem una reflexió d'entrada. Al final, totes les grans transformacions
parteixen d'una visió, d'una voluntat, d'una assignació de prioritats i d'un compromís. I al final, perquè les coses passin, jo vinc del món de l'empresa, perquè les coses passin s'ha de fer un pla, s'ha de comprometre uns recursos i s'ha d'executar molt bé. I sense tot això, les coses no passen. Hi ha grans declaracions d'intencions que es queden amb això, amb declaracions d'intencions. Nosaltres tenim el convenciment que, com dèiem abans, un dels pals de paller de l'economia catalana ha de ser la indústria. I hem de recuperar el pes de la indústria i hem d'apostar per uns sectors estratègics importants, que són una qüestió de país, perquè facilitaran la nostra competitivitat. La indústria és font d'ocupació estable, però també és font d'innovació, és font de competitivitat i dona molta resiliència a l'economia. Per tant, creiem, se n'ha parlat i ja sé que hi ha aquesta idea que alguna vegada té sentit de l'Institut Català d'Indústria. Doncs, escolta, si la indústria és un element estratègic fonamental, doncs per què no? Igual que nosaltres proposem una conselleria que tingui a veure en temes d'innovació i competitivitat perquè pensem que és un element essencial per l'estratègia i la competitivitat de l'economia del nostre país, doncs el compromís màxim amb les formulacions estratègiques que nosaltres veiem pel món de la indústria. Pel que fa, i una pinzellada només, a la compra pública, bé, aquí també veig entre els assistents el Joan Vilar, que és un especialista en contractació pública, i clar, al final la compra és la manifestació, el poder de compra que té l'administració és la manifestació d'una voluntat estratègica. El que no es pot dir és que anem cap a una banda i després no executar les polítiques de compra en conseqüència. Jo crec que la compra pública innovadora hauria de ser un element estratègic fonamental per suportar les pimes i per suportar-les amb aquests objectius estratègics d'innovació, digitalització i que sigui conseqüent amb tot el que manifestem i tot el que marquem. Sergi, et cedeixo la paraula. Sí, seguint amb el que comentaves de la compra pública, actualment la Generalitat té una despesa de compra pública d'uns 1.300 milions d'euros. Creiem que la compra pública innovadora almenys hauria d'arribar al 3%. Imaginem uns 40 milions d'euros. Això hauria de ser assumible. Hi ha d'haver un flux continu de l'avenç tecnològic a les empreses. I amb això apostem decididament. No sé, Toni, si això podria respondre a la teva inquietud. No massa. Honestament, no massa. Bé. Àurea? Jo estic a l'objectiu del 3% de compra pública innovadora. Jo l'he sentit els últims 6 anys, però és que no estem pràcticament al 0,2. Hi ha un model coreà, els coreans sí que tenen fins i tot els propis instituts en compra pública innovadora des de fa molts anys. És una manera de les que petites i mitjanes empreses entrin dintre d'aquesta innovació que dius tu, Toni, i que treballin per la Generalitat en aquest cas, però després puguem exportar això a d'altres llocs. Les poques iniciatives que s'han fet han funcionat prou bé. És una manera d'entrar-hi. Tu parlaves de dues coses, vull dir, que si són innovadores les petites i mitjanes empreses. Jo em quedo amb una frase que em va dir un empresari un dia, que era una empresa que tenia 20 treballadors, vull dir que és una mica la mitjana del que tenim, que em va dir, escolta'm, vosaltres ara que parleu de les startups i de tot això, diu, jo soc una startup cada dia. I jo tinc una empresa que és una startup cada dia, perquè cada dia tinc que inventar o tinc que imaginar la manera de fer-ho. Altra cosa és que aquesta innovació l'hagin sistematitzat i que tinguin mecanismes de com fer-ho o que d'alguna manera, però jo crec que el caràcter innovador a Catalunya existeix
i que, de fet, la majoria d'empreses que s'han d'alguna manera muntat en els últims 40 anys han vingut per aquest caràcter innovador que tenim de manera intrínseca. Ara bé, en el segle XXI, aquesta innovació ha d'anar acompanyada de la tecnologia. El Covid ha accelerat una mica aquesta transformació digital, però no és exactament això. Una cosa és digitalitzar-se i utilitzar els mitjans que tots estem utilitzant i l'altra és transformar-se digitalment, que vol dir veure en el món aquestes tecnologies quines oportunitats estan donant i com transformo jo la meva empresa per aprofitar aquestes oportunitats. Això és diferent. Jo em passo el dia dient-li a la gent i a les empreses que pensin ells la seva pròpia competència, perquè és la manera, si ells dissenyen la seva pròpia competència, la competència no els hi farà la competència, d'alguna manera. I això es pot fer. Tant en una cosa com en l'altra és qüestió d'anar-les acostant a la tecnologia i, per sort, a Catalunya tenim bons centres tecnològics i tenim bones enginyeries i un teixit d'empreses TIC potent que s'ha de continuar apoyant d'alguna manera, però no només això, sinó que s'ha de donar pes, com diu el Pep, s'ha de fer un programa de reindustrialització del país i que aquesta reindustrialització passi per aquí. Ara ja les empreses s'estan reinventant en tots els camps i SEAT té una divisió tecnològica que potser serà el seu futur i acabarà sent una empresa tecnològica, no ho sabem. Encara continuarà produint cotxes i continuarà produint el vehicle elèctric i continuarà fent, però d'alguna manera ja està muntant tota una divisió de semiconductors perquè serà una nova divisió de la seva empresa que potser el dia de demà serà l'empresa en si. Llavors, això aterrat en el nostre teixit, que és de petites, molt petites, de micro i de petites empreses, doncs han de fer una mica aquesta reflexió. I aquesta reflexió és qüestió d'ajudar-les. Bé, després hi ha contrarèplica, però seguint per ordre d'intervencions. Us demano brevetat en la resposta, perquè portem una hora i per no fer-la més extensiva de l'hora i quart ens quedarien 15 minuts. Sergi Pol, demana la paraula. Hola, bona tarda, em sentiu? Sí. Bona vesprada. Des de Begues, al Baix Llobregat. No tinc gaire temps perquè tinc que anar a buscar el meu fill. Potser ni podré sentir les vostres respostes, però sí que m'agradaria fer unes preguntes. Per ordre d'intervenció vostra, respecte a les ajudes a les empreses, he vist totes les ajudes que han fet els països europeus a les pimes i moltes parlen de condonació de deute. M'agradaria que ens definéssim amb la condonació de deutes respecte a les empreses que es consideren zombies, o sigui, aquelles que realment no són viables. Aquesta és la primera pregunta. La segona, els fons europeus. He llegit les propostes de la Generalitat respecte a les propostes que han fet, entre 28 o 30 propostes que han fet de projectes dels fons europeus. Ens tenim que definir o recolzar o obviar o posar unes altres propostes respecte a les propostes que han fet des de bateries de cotxes fins a l'hidrogen, com li diuen? No me'n recordo. L'hidrogen natural o... Com? Perdona? Verd. L'hidrogen verd, perdona, sí, és veritat. M'agradaria també saber quina és la nostra posició en aquest sentit. Després, respecte a igualtat d'oportunitats que hem parlat, perquè hem parlat d'educació, m'esperaré a que fem la trobada d'educació, que també parlaré.
respecte a polítiques comercials, com maneguem el tema Amazon i comerç de proximitat. Jo crec que també és important definir quin és el nostre posicionament, perquè o defensem el producte de proximitat o defensem Amazon. I potser hi ha una cosa intermitja, però també ens tenim que definir, perquè molts partits polítics estan defensant el producte de proximitat enfrontant-se amb Amazon i altres, altres no. No crec que ningú defensi Amazon, no? Però en aquest sentit ens tenim que definir com producte de proximitat i Amazon. I després, perdoneu, és que estic llegint. Sí, tema impostos. El tema impostos. A veure, jo que soc empresari de PIME, veig Madrid i, ostres, collonut, què vols que us digui? A mi m'agradaria ser Madrid en aquest sentit. I no sols com a empresari, també com a persona física, o sigui, collonut, està molt bé. Ens tenim que definir també amb això. O sigui, què és el que volem? A què aspirem? I després, l'última cosa que us dic, que crec que és molt important. O sigui, crec que ens tenim que definir i marcar en les coses que estan passant ara. No en el futur només, sinó ara. Hi ha unes eleccions a PIMEC que són molt importants. Està el Cañete, està els que s'han presentat ara, que venen de la Cambra de Comerç. Quina és la nostra posició com a PNC? Què? Apoyem el Cañete? Apoyem els que venen de l'Assemblea? Els de la Cambra de Comerç? Jo crec que com a partit ens tenim que definir en aquest sentit. O sigui, tenim que prendre una posició i tenim que exposar-la. No ens podem quedar callats i dir... Perquè, si no, ens quedem en l'inòpia, ens quedem allà sortint. Quina és la posició del PNC en aquest respecte? Gràcies, Sergi. No sé si Pep o Sergi Ginebrera voleu contestar. Jo voldria, si em permets, voldria respondre al Sergi sobre el penúltim d'aquests que has comentat, no? Si apostem per Amazon o apostem pel comerç de proximitat. No podem anar contra Amazon. Cal recordar que també Amazon és una plataforma també que moltes empreses petites han trobat la possibilitat de vendre els seus productes. Per tant, ha d'haver un compromís intermig. Això és el que apostem. De fet, no podem basar-ho tot en un comerç de proximitat quan el que volem també és portar els nostres productes arreu. Per tant, s'ha de trobar un mètode de que ni Amazon es carregui el comerç de proximitat, ni fer una guerra contra els grans operadors. Després, sobre els projectes de Next Generation, estic d'acord amb en Sergi que hi havia molts projectes, una trentena. Potser caldria prioritzar què vol Catalunya, si vol ser la capital de les bateries elèctriques o apostar plenament per l'hidrogen verd, però tenir tants projectes molt excitants tots, però potser caldria més prioritzar. Per això ho posem en aquella slide, si ho has vist, en el primer punt, que cal omplir de contingut i fer una selecció. Pep, si vols parlar del tema de continuació. Sí, estic obert, no? Sí.
No, has llançat tantes preguntes que intentaré també. Jo amb el tema del comerç, d'Amazon i el comerç, jo crec que els hem de fer compatibles. És a dir, Amazon és una tendència que no podrem frenar, igual que s'ha fet compatible el model de proximitat amb la gran superfície. Vull dir que jo crec que el que s'ha de fer és, com dèiem, ajudar el petit comerç a que tingui la capacitat i el coneixement tecnològic i la digitalització perquè pugui competir també en un entorn digital. I jo crec que s'ha de poder fer compatibles. El que deies de les ajudes a les empreses, i que, no sé, 2 vegades he dit que hem d'ajudar empreses que tenen models de negoci viables. I al nostre voltant saps que s'han donat ajudes directes que no s'han de retornar, però que està clar, i suposo que vas per aquí, no? O sigui, hem d'ajudar a empreses que tenen viabilitat, o sigui, no ajudar per ajudar perquè, per desgràcia, els diners són finits i no podrem ajudar a tothom. Però sí que crec que sectors que han estat obligats a tancar, que han estat colpits especialment, i empreses que arribaven al començament de la pandèmia amb models de negoci viables, i jo crec que hem de ser capaços d'ajudar-les més del que s'està fent ara i possiblement amb ajudes directes. Pep, perdona. Sí. És que tinc que marxar. Per mi és molt important que el PNC es posicioni respecte als fets actuals. Tenim una perspectiva, però ara mateix tenim una realitat, que és que a PIMEC es presenten 2 candidatures diferents. Llavors, quina és la posició del PNC respecte a les candidatures de PIMEC? Si vols que et sigui franc, nosaltres no hem parlat d'aquest tema. Estem absolutament concentrats en la campanya electoral, que no és poc, i aquest tema no se n'ha parlat. Les associacions empresarials són agents socials i tenen una vida pròpia i en aquest sentit nosaltres no hem parlat. No, em refereixo que és important que parleu. Jo no tinc línia directa ni res, però parleu d'això perquè el posicionament davant d'aquestes coses, i a la Marta li preguntaran segurament què pensa respecte a això, i és important que estigui assabentada i que estigui informada i que el nostre partit prengui una posició al respecte. O sigui, a veure, jo que soc membre de PIMEC, entenc que és que surti una persona, surti una altra, una opció o surti una altra opció, és molt important per nosaltres, com va passar amb la Cambra de Comerç. O sigui, tenim que posicionar. Sergi, si em permets, aquesta pregunta, en qualitat de secretari d'organització del Partit Nacionalista de Catalunya, abans de tindre un posicionament, primer, la candidatura alternativa ha fet diverses sol·licituds. La primera és fer-les més tard. El període de presentació de candidatures no ha finalitzat. Si no recordo malament, acaba el dia 12 de febrer perquè les eleccions s'han plantejat pel dia 23 de febrer. Nosaltres, com ha dit en Pep, ara mateix estem blocats, però sí que és veritat, Sergi, i amb això no faig un missing de la pregunta. Faríem un mal favor si l'intervencionisme polític del Partit Nacionalista de Catalunya intervengués en els agents socials i econòmics del país. No, espera, deixa'm acabar. Deixa'm acabar. Sí, ho sé. Dit això, nosaltres hem presentat un model
d'economia, hem presentat un model productiu. L'altre dia vam tindre ocasió d'esmenar-lo en la vessant del món rural i del sector agroalimentari. Avui ho hem fet amb trets més generals. L'Àurea Rodríguez ho farà el diumenge en termes d'innovació i competitivitat empresarial. Per tant, estem desgranant. Nosaltres donarem suport a aquelles candidatures que apostin per allò que nosaltres tenim el ple convenciment que és el que necessita Catalunya. És a dir, és evident que rebutgem l'intervencionisme polític com a últim i únic objectiu. Si hi ha alguna candidatura que el que pretén és conquistar PIMEC per uns objectius que no formen part de l'interès general de les petites i mitjanes empreses, el Partit Nacionalista de Catalunya no hi serà. I això ho categoritzo i afirmo davant de tots vosaltres. La nostra prioritat absoluta, al marge del que han dit en Pep, en Sergi, el que pugui dir l'Àurea, que estic en plena sintonia amb ells i n'hem parlat moltes vegades, és aixecar el país. I no aixequem el país des de posicions extremistes, idealitzades i portades a l'extrems amb objectius que no siguin ajudar a les persones, als autònoms i a les petites i mitjanes empreses. Per tant, si el dia 12 d'octubre solament hi ha 2 candidatures, em sembla que és evident que el Partit Nacionalista de Catalunya tindrà un posicionament que és el seu, és el del Partit Nacionalista de Catalunya. I si PIMEC i els candidats o candidates que es presentin a les eleccions a la patronal de PIMEC volen parlar amb nosaltres, nosaltres els setarem, els direm quines són les nostres prioritats perquè creiem que aquest és el projecte que necessita aquest país i jo n'estic segur que alguna o algunes que es puguin presentar quedaran automàticament descartades perquè no s'ajustaran als objectius que té el Partit Nacionalista de Catalunya. Celebro la intervenció del secretari general i ara em permetreu que parli com una de les persones que més va espènyer per la creació del País del Demà. El País del Demà vam recolzar i recolzarem i seguirem recolzant el PNC amb la mesura que assumeixi, i així ho ha fet fins ara, els principis emanats dels documents de Poblet. I dic això perquè el Pep ha començat recordant els orígens. I vull recordar que en aquest sentit que el País de Demà no recolzarem en cap cas aquells partits polítics i, per tant, tampoc el PNC, que el que vulgui és polititzar l'activitat de les agrupacions empresarials. Per tant, celebro i agraeixo moltíssim la intervenció del secretari general de l'Àlex Moga amb el sentit de dir nosaltres recolzarem allò que aquelles candidatures que realment es preocupin de. Però una cosa és recolzar i l'altra és fer exactament a Catalunya el que s'ha fet a Turquia, el que es va fer a Turquia fa molts anys amb el tema de les cambres de comerç. Per tant, gràcies, secretari general, per la teva afirmació, perquè no solament es tranquil·litza, sinó que reafirma la necessitat de recolzar amb un partit com el PNC, que realment el seu compromís és Catalunya, i per tant recolzar a tots aquells que el que els preocupa és aixecar Catalunya. Gràcies. De totes formes, jo voldria, si em permeteu, després tornar al principi de les meves preguntes, perquè no crec que hagin sigut clarificador la resposta. I, per tant, baixaré molt més el detall de la pregunta, si m'ho permeteu, el moderador. Som-hi, Toni, perquè després tenim... No, gràcies. A veure, mireu, si algú no ens va emmullar el País del Demà és perquè n'estem fins als collons que l'administració no assumeixi els seus rols. I no m'agraden quan tots estem d'acord. La pregunta és molt, molt concreta i molt directa. Amb els pressupostos de la Generalitat fa 10 anys, aproximadament, el pressupost d'acció eren 280 o 270 milions. Segur que això l'Àurea o el Javi Gibert ens ho pot explicar bé. Ara està per sota de 100. No anem bé. Però els pressupostos del 2020 esborrany, el pressupost per innovació tenia que ser 100 milions d'euros. El pressupost que es va aprovar eren 100 milions d'euros.
Sabeu en què s'han convertit aquests 100 milions? No arriba ni a 5, perquè entre ells 40 i pico van anar destinats a les taxes universitàries. Què collons té les taxes universitàries a veure amb la innovació? Per tant, la meva pregunta és molt directa quan ha de ser quin és el rol. El PNC està disposat i es compromet públicament a què recuperar en 1 o 2 anys màxim aquests valors que teníem abans d'innovació? Està disposat? Aquells 100 milions que ens han perdut l'any passat i que no han acabat en menys de 50, a comprometre's perquè el pressupost del 2021 recuperin, i no són aquests, sinó 150 per recuperar lo perdut? Si el PNC pot i té la conselleria aquesta, seria capaç de comprometre's públicament amb no invertir menys de 150 milions en innovació? I això no treu que s'hagin d'incrementar els pressupostos universitaris, que s'han d'incrementar, però no ser a costa de la innovació. I segona pregunta, van desaparèixer de nit al dia els 100 milions que hi havia per indústria. Per tant, està disposat el PNC, amb les preguntes que ha fet, concretar-los, a recuperar aquestes xifres d'innovació, aquestes xifres simplement d'acció per ajudar a la innovació amb aquestes xifres que es havien degut i que la senyora Chacón va defensar i que quan els hi van prendre callades, que a més ho van anunciar, el Pere Aragonès ho van anunciar quan tornaven de Japó, el tema que les taxes baixarien, no sé quantes coses. Està disposat el PNC a partir-se de cara perquè la innovació recuperi les xifres que ha de tenir, per tant, mínim 150 milions anuals? Gràcies. Àurea, no sé si... Àurea, vols respondre tu? Perquè jo crec que clarament sí, no? Perquè si no, què fem, no? Jo li diria al Toni que sembla que no m'hagi escoltat els 2 últims anys i mig. Que des del primer dia que vaig arribar a Acció dic que necessito 250 milions d'euros per transformar el país. Però, Àurea, jo li pregunto a la futura consellera, no a la directora d'innovació. 250 milions d'euros. Gràcies. I no és un càlcul banal. No, però sí, ja ho sé que no és un càlcul banal. Per això ho demano que si m'ho hagueu complit públicament. No, necessitem 250 milions d'euros. Entre d'altres, d'aquests 250 milions d'euros, això ja està més que estudiat. Si ara amb 2 milions d'euros s'ha arribat a 300 empreses amb digitalització i ajudant-les d'alguna manera, feu el càlcul de quantes empreses hem d'arribar i només és una regla de 3. Aquesta és la primera conclusió. I la segona, que nosaltres tenim que tenir unes estructures tecnològiques habilitades que donin servei a les nostres empreses. I tenir uns programes que facin arribar aquesta tecnologia a les nostres empreses, perquè el món va cap aquí. Llavors, el que no pot ser és que Alemanya, que és un país industrial, ho sabeu millor que jo, tingui programes d'innovació quilòmetre zero, en els quals hi ha xarxes en les quals els centres d'FP ofereixen les seves infraestructures, ofereixen el seu coneixement a les empreses i treballen de manera molt imbrincada amb el territori. Per això hem d'arribar a aquest model i per això necessitem els 250 milions d'euros. És un tema de priorització. El PNC, una de les coses que porta el programa és reduir a la meitat els càrrecs de confiança. Els càrrecs de confiança són 40 milions d'euros. Amb aquests 40 ja tinc el programa 4.0. Jo, si em permeteu, respostes curtes, estem al final. Hi ha demanades paraules. Hi ha una pregunta que M. Brunet, que ja em perdonareu el nom, diu, com ho fareu per portar la fibra òptica, suposo, a tot arreu? Quan dic a tot arreu, parlo sobretot en l'àmbit rural i pagesia. Hi ha molts punts de la Catalunya rural que estan abandonats de la mà de Déu. Això em dono fe. I després hi ha el senyor Xavi Castillo, em sembla que ha demanat la paraula, si no vaig mal equivocat, i el senyor Albert Pèlac, em sembla que també ha dit que demanava la paraula. Per tant, fem aquestes 2 paraules i juntament amb la pregunta que hi ha formulat al xat i les 2 últimes preguntes de participants, si no us sembla malament, donaríem per acabat. I citant-nos que després del 14F Catalunya necessita de tots nosaltres. És a dir, que el dia 14 ja és el dia de les eleccions, però el dia 15 existeix. I per tant, jo crec que el treball i el compromís té que ser exactament el mateix.
Pep, Sergi, no sé si... Ai, perdoneu, els dos que volen formular preguntes. Intervinc jo, si et sembla, perquè em sembla que el marxat. Castillo diu que no... Som-hi, Albert. Bona tarda a tots. Escolta, la meva pregunta és molt concreta. En el paquet de mesures trobo a faltar alguna cosa relacionada amb la legislació laboral. I sobretot un tema que ens preocupa molt, que és el tema dels joves, que jo diria el tema del relleu generacional a les empreses. Amb aquesta pandèmia ho hem vist, s'han perdut llocs de treball i han perdut més llocs els joves que la gent amb més antiguitat a l'empresa per una cosa òbvia i evident de les despeses i les grans indemnitzacions que s'han de pagar, etc. Per tant, amb el tema de legislació laboral podríem dir, el nostre partit tindria que dir alguna cosa que permeti que aquesta xacra de l'atur juvenil i aquests contractes tan precaris, que segurament són fruit d'una dualitat del mercat laboral, es corregeixi. Gràcies. Pep, Sergi. Totalment d'acord. Vull dir, com a partit sempre identifiquem que un dels drames, i jo ho enumerava en l'exposició, és aquest índex exagerat d'atur juvenil. Bàsicament, l'atur que s'està incrementant de forma molt important està colpint a col·lectius molt determinats. També tenim després per dalt el problema de l'atur de les persones de més de 45 anys. Però sí, clarament, la legislació laboral pot ser un dels elements que facilitin això, però els problemes jo crec que són més estructurals. O sigui, jo crec que s'ha d'actuar des de tots els punts de vista, des de tierra, mar i aire aquí, començant pel sistema educatiu, per adaptar les necessitats del sistema educatiu i les ofertes del sistema educatiu a les necessitats reals de les empreses. Llavors, això també és un dels temes que ha de tenir molt a veure amb l'atur juvenil i sobretot, ja al principi, creant llocs de treball de qualitat, que la millor manera per combatre l'atur és, encara que sembli una tonteria, crear llocs de treball de qualitat i estables. I afegint amb això, Pep, el que comentàvem, Albert, ho has vist a l'última slide, que parlàvem de l'aposta per la formació continuada i la formació ocupacional. I aquesta ha de ser permanent, no només perquè ara mateix arribarem amb aquests processos de digitalització i automatització de la indústria, però és que la gent s'ha de formar contínuament i aquest país no ha invertit en formació continuada. S'ha deixat d'invertir. Per tant, aquesta és decididament una de les prioritats i nosaltres intentarem influir al màxim al proper govern perquè això sigui possible. Hi ha una formació professional dual seriosa, que, com sabeu, és font de competitivitat i d'inserció laboral a països que estan també molt avançats en temes industrials. Vull dir que aquesta orientació de les ofertes laborals amb les necessitats empresarials també és un tema molt important. Gràcies, Pep. Gràcies, Sergi, per l'exposició, per la presentació. Gràcies a tothom. Jo us convido, perquè el diumenge a les 6 tenim 3 caps de cartell que són l'Àurea Rodríguez, Antoni Garré i el Xavier Ferràs, que jo crec que complementen aquesta pròpia xerrada i que li donen ho fan des d'un punt de vista completament innovador, valgui la pena el títol de la xerrada, i per tant complementa també la primera que vam fer sobre el futbol català i la transformació del sector agroalimentari. Jo us agraeixo a totes i a tots. Àlex, disculpa, seria possible perquè la pregunta d'en Maria Brunet sobre com portar aquesta connectivitat a les àrees rurals, crec que no hem respost i potser valdria la pena respondre aquesta pregunta. Sí, disculpeu, sí, és veritat. L'Àurea ho confirmarà això. Hi havia un article molt interessant del Lluís Foix
que va recordar una conversa amb l'antic conseller Puigcercós, imagineu, que prometia ell, quan va entrar amb el tripartit, que portarien la fibra òptica a tot Catalunya, que l'any que ve ja estaria tot a tot Catalunya. Estem al 2021 i hi ha àrees que no. Crec que l'Àurea podrà confirmar aquesta prioritat. Sí, jo una de les coses que he posat a la meva carta a l'ICETA és la fibra òptica a tot el territori, perquè Salou, perquè us feu una idea, perquè tingueu en ment, no té fibra òptica. Els hotels de Salou no tenen fibra òptica. Com podem ser competitius si el principal sector de la província de Tarragona, que és el 25% del PIB, no té fibra òptica? Doncs com s'ha de fer arribar? S'ha de fer arribar amb instal·lacions. Però és que al final arribarà abans el 5G que la fibra òptica. I aquest desplegament de Telefònica i d'altres companyies ja està aquí. Europa està parlant ja del 5G, o sigui que nosaltres anem una mica a remolc. Aquest desplegament jo crec que es pot fer, que és factible i és qüestió de proposar-s'ho. El Marià Brunet és un amic meu. El Marià és un amic meu. Marià, diumenge en podem parlar d'això, en detall, si vols, si pots connectar. Sí, i si vol participar, encantats. Perquè Catalunya és una de les regions europees que té més quilòmetres de fibra òptica tirada. Exacte. Toni, em sentiu? El problema és que no hi ha la voluntat, alguns de l'última milla, algunes raons deuen tenir, ni de posar l'únic que fa falta, que és la part electrònica per convertir aquesta línia d'altíssima tensió, per fer servir el símil elèctric, amb arribar a cada una de les empreses, polígons industrials i de les llars. Però més cable tirat de les regions europees. Per tant, falta voluntat política que jo no la veig per enlloc. No parlo de vosaltres, parlo de la història. No sé si em sentiu. Sí. Que em sentiu? Sí. Soc en Marià Brunet, en principi no pensava intervenir directament, però el Toni ja que ha dit qui soc i d'aquestes coses i ens uneix una bona amistat. I sap que soc molt crític, però la fibra òptica, com deia aquell, són parole. Està tirada la fibra, teòricament, si anem a buscar la zona que jo conec i avui tinc la meva filla i els meus nets, que tenen verdaders problemes en poder-se connectar, es van tenir problemes amb les escoles i actualment tenen problemes de comunicació per quan han de fer alguna cosa des de casa. Perquè, esclar, què passa? Si la fibra òptica passa per la carretera que va des de Manresa fins a Solsona, que la van tirar aquest any a correcuita perquè van dir que volien fibrar tot el país. Així no s'arreglen les coses. Així no s'arreglen les coses. Tothom parla que som aquí, però la generació 4.0 ni la 5.0 ni res. Perdó, Toni, i em sap molt greu, però encara devem estar a la 1.0, perquè des del meu punt de vista, ja saps que soc molt crític, però no ho veig gens clar. Està tirada la fibra, però després, sí, arribarà fins a Solsona, però els nuclis rurals, com pot ser Montmajor, com pot ser l'Espunyola, com pot ser Casserres, com pot ser qui tirarà la fibra fins a les vivendes que hi ha allà. No hi ha cap companyia, cap ni una, perquè vaig estar fent gestions per tot arreu, que vulgui gastar ni un euro, perquè no és rentable. I que els deixin allà tirats a la mà de Déu, senyors. No sé, sí, farem Catalunya gran perquè aquí a Barcelona som 4 milions, però... I el resto de Catalunya, la resta, i ara parlo de la part que conec, i ja no parlo, i torno a dir, i portar la fibra òptica a Montmajor és fàcil, perquè és un punt que està entre Solsona, Berga i Cardona. Vull dir que podria haver la fibra òptica per tot arreu. Se l'espera i diuen que per l'any que ve poder a l'Ajuntament de Montmajor arribarà la fibra. Senyors, no sé, aviam, és que hi ha coses que m'exasperen i no ho veig clar. Vull dir que és molt bonic parlar que farem, és molts diners que s'han de gastar, però després falta qui porta a les vivendes, els hi porta la fibra òptica, perquè jo entenc que del nucli Montmajor, on està, en el meu cas, la meva filla i els meus nets, hi ha 2 quilòmetres i hi ha 4 cases allà. Tirar aquesta fibra, per això les companyies que han de guanyar diners diuen ja. Perdó, ja està. Marià, un dia que ens veiem t'explicaré, perquè jo els he ajudat, com hem solucionat aquest problema en uns quants municipis de la Conca de Barberà, que saps que és on vaig néixer. Sí.
Però ja han intentat per tots els d'això i tinc algun contacte amb gent que d'això, en aquell punt, per lo que sigui, no em preguntis, a Montmajor, és de difícil, s'ha provat per totes les coses. I si ho fan però si ho han fet fent arribar a la fibra. I amb recursos europeus, però el rol aquest, que és un element clau, s'hi han involucrat els ajuntaments. Bé, aviam, doncs, poder no ho estan fent bé. Quan vulguis m'ho expliques per fer-los arribar allà. No, perquè et dic, falta la voluntat política d'entendre que això no és un luxe, sinó que és una eina bàsica per desenvolupar l'economia i el creixement de les persones. Estic completament d'acord amb aquest punt. Gràcies. Marià, mira, et fico un exemple. Jo fa un temps vaig ser alcalde de Viella i nosaltres no teníem fibra òptica. Vam convocar amb el govern de l'Aran a tots els ajuntaments, al Consell General d'Aran i a l'empresa telefònica. I els vam acabar pactant una calendarització de la instal·lació de fibra òptica als pobles de la Vall d'Aran. Hi ha pobles de la Vall d'Aran que tenen 80 habitants. Viella sí que en té, però són 4 gats, com aquell que diu, en comparació. Tot i que soc sensible a les teves demandes, perquè jo soc de zona despoblada, com aquell que pugui dir, avui la Vall d'Aran el 80% té fibra òptica. És a dir, el gran problema que hi ha en aquest país és que les administracions són compartiments estancs i cadascú fa la seva competència intentant criticar l'altre per justificar-se ell mateix. Aquí el que cal és un compromís també de l'administració local, ficant l'element de la prioritat i de la proximitat a la necessitat. Perquè ara que hi ha candent el debat de la despoblació, però alhora ara que hi ha l'oportunitat dels Next Generation EU, és una oportunitat perquè les administracions locals d'aquest país, que es reuneixen i donen suport a través de mocions per a moltes altres qüestions que a vegades no són tan importants, comencin a fer mocions per dir que la fibra òptica és l'element essencial per evitar una despoblació i l'oportunitat per generar coneixement a indrets que, si no fan res, desapareixeran. Completament d'acord, però de poder els de Montmajor no ho saben fer perquè els informes que tinc és que ho estan intentant per activa i per passiva i els diuen que hi ha un plaç per portar la fibra òptica. Vol dir que això... No és veritat. Perdó. Sí, però... No vull entrar en una polèmica. No. Té raó o no. Parlo de hechos son amores. Vols que et posi un altre exemple? Hi va haver l'any 92 el gran incendi que va devastar 50.000 hectàrees, que ho va cremar tot, i entre ells les vivendes on ara viuen la meva filla i els meus consogres, i ara faré una broma, encara estan esperant les bales de palla per alimentar les vaques. Estem al 2020 i els hi van prometre de seguida que els ajudarien. Es van haver d'espavilar sols. Cuidado, queda molt bé parlar així, però són gent que estan tirats, ho sento, ho haig de dir així, però no només Montmajor perquè és la meva filla, no. Hi ha altres llocs que estan pitjor encara, Vull dir, però surto en defensa que aquesta gent, quan ho veus, dius, aquí hi ha alguna cosa que falla. Ens omplim tots la boca, va haver una campanya molt maca que balejarem Catalunya, i que, escolta, vaig entrar per veure i sí, ja hi arribarem. Ja està, sí, s'han tirat, cuidado, el cable que va fins a Solsona està tirat. Això ho puc donar fe. I els vaig dir que en broma, feu una cosa, una nit al vespre, aneu al trencall que surt des de Cardona cap a d'això, punxem la línia i el tirem al cable corrent i el portem fins a Montmajor. Home, és una mica patètic, a veure, dir. I perdoneu la sorna, però és que t'ho has d'agafar així, Sí. Escolteu, gràcies Marià, gràcies Toni, gràcies a tothom. Reitero les gràcies a en Pep i a en Sergi. Us convido el diumenge a les 6, que segurament serà de valor afegit el que avui també hem parlat i complementari alhora. Gràcies. Continuarem després del 14. El Partit Nacionalista de Catalunya el dia 14 té una cita, però el dia 15 té molt de treball per fer, perquè també ho necessita el país. Gràcies a tothom. Una abraçada. Gràcies. Gràcies. Adéu.